Michael Douglas. No, they cheer. Un moment, pot ser que tinguis la sintonia de secció més guai de tot el programa. I estic ficant la panxeta. No, ja te veig que t'estàs posant morat de no respirar. Ai, Jaume Anglada, estic tan nerviosa perquè en el primer programa te vaig encomanar aquesta missió, no?, d'aconseguir dur el convidat més top, el mallorquí, no mallorquí, més top que tenim per dur el programa, i això seria molt guai. On és en Michael Douglas? Segueix el maquillatge? Bé, una cosa. Això és una feina tediosa. Això és una feina complicada, és una feina d'investigació. No m'agrada com has començat. Investigació sona a CSI, no m'està agradant. Tu m'has dit que tiraries d'agenda i que a poc, tirant, 6 graus of degrees d'això de separation, arribaries a puesto. No has arribat? Sí. Anem primer, sí, anem a mirar aquest vídeo. Ah. I'm celebrating my 80th. És en Michael, realment, sí. Però... que ballen, Mira el vídeo. Val. Primera pista. Val. Primera pista, Pedro Ventallol. Però no és en Pedro Ventallol que cercam, és en Miquel de l'Estaca. Ho sé. Sí. Ho sé. Però vaig investigar qui era aquest home. Val? I el que vaig fer és que vaig trobar que hi ha una dona, que nom Sílvia Ventallol, i que és la directora de l'Institut Llulià a Palma. Val? Val? Anem a poc llum, no tinguis pressa. No, és molt interessant això que m'ho contes, però no acabo de veure com mos du això en Michael. Javi, tenim la primera pista. En Pere Ventallol, la seva filla, fa feina aquí, a l'Estudi General Llulià, o sigui que la trobarem. Javi, vine jo. Vine, Javi, vine. Bon dia. Perdón, bon dia. Bon dia. No se pot passar a gravar. No se pot gravar? No. Jaume, què fem? Javi, ho hem d'arreglar, això. Ho hem d'arreglar, però ara mateix no se m'acurreix cap cosa. Però espera un moment. Tu tens un poquet de l'obvés, tio. Ja m'ho has dit que no se pot gravar, però crec que podem arribar a un acord, no? No ho sé. Mira. Què te pareix? No ho sé, és poc. És poc? Però entrarem, Encara és poc? No sé. Mira, ja és. Sí. Ja és. I mos deixa gravar? Vine, Javi. Vine jo. Bon dia. Bon dia. Puc passar? Hola, sí. La Sílvia? Sí. La Sílvia? Sí, són ja, però aquí no se pot gravar. Ja ens hem anat a baix, encantat, som en Jaume. Ja ens hem anat a baix amb la Júlia. La Júlia mos ha donat permís de tot. Ah, sí? Sí, no te preocupis de res. Escolta'm una cosa, tu coneixes en aquest senyor? Sí, clar que no. Per què? Per què rius? I perquè és mon pare. En sèrio? En sèrio? Bé, coincideix el ginatge, per això t'hem vengut aquí a cercar. Molt bé. I tu trobes... Jo podria anar a cercar, jo he de xerrar amb ell, perquè ell estava assegut just de vora d'en Michael Douglas en aquell berenar del 80 aniversari que varen complir la gent. Sí, i tant. I ho vull conèixer, vull anar a per ton pare perquè he de trobar en Michael Douglas. Tu també em vols ajudar o no? Sí, no, mon pare jo crec que estarà encantat perquè s'ho va passar superbé. A ell el podeu trobar a la seva farmàcia, que està per davant de Sant Espases, en el carrer Joan Mascaró, allà el trobareu. Ah, val, súper. Molt bé. T'he dit que cerquis en Michael Douglas, o sigui, Michael, perquè ja com si fossin col·legues, no? I tu... En Miquel de l'Estaca. En Miquel de l'Estaca, sí, conegut internacionalment. I tu estàs cercant ara mateix un farmacèutic, com aquell que diu cercant a Maria per la cuina, no... Hem de començar per el principi. En aquest tenim la pista, i això mos du a la Sílvia, i la Sílvia mos du a que el seu pare... En Pedro Ventallol. És en Pedro Ventallol, i ell era el que va sopar amb en Michael Douglas, val? Ja. I vàrem anar a cercar en Pere Ventallol. Mira, poquet a poquet. Trepidant, Anglada, trepidant. Anant bé, crec que és aquí. Bon dia. Mirau, vol conèixer una que és en aquest senyor? I sí, és el meu jefe. En sèrio? Sí. Bona farmàcia.
Pere? Què tal? Molt bon dia. Vostè està justament de vora de Michael Douglas quan varen celebrar el 80 aniversari. Vaig xerrar amb ell. Sí, clar, vaig estar molt bé i molt content d'estar-hi de vora. I mira, hi va seure de vora jo. I vostè, per casualitat, no tindrà el seu contacte o sap com puc arribar fins a ell? No, el que passa és que, mira, a Valldemossa inclús veiem en Miquel de l'Estaca. I vostè no me podria ajudar i com puc arribar fins a Michael Douglas? Però mira, anant Miquel Douglas, si vas a Valldemossa i xerres a l'Alba o xerres amb qualcú, hi ha tot un camp pot contactar amb ell. Està guai, sí, o sigui, has fet tot això per saber que havies d'anar a Valldemossa a cercar en Michael. Tot això ja ho sabíem, però ja ho sabem que és allà on viu. Si tu m'has dit que jo he de cercar en Michael Douglas, jo te durant en Michael Douglas, val? I en el final què vaig fer? Me'n vaig anar cap a Valldemossa. Sí. Vaig anar cap a Valldemossa i vaig anar pel carrer, perquè si gent del carrer és qui ho sap tot. És que sé que en sap tot. Mira, mira, mira. Buenos días. Disculpen que les interrumpa. ¿Conocen ustedes a Michael Douglas? Sí. Un momento, ¿lo conocen? Sí. Bueno, ha hecho mucha película. Entonces, si conocen ustedes a Michael Douglas, si lo conocen deben saber dónde está. Sí. ¿Usted sabe dónde está Michael Douglas? Sí. ¿Dónde está? Por aquí. ¿En serio? Por un moment. Bon dia. ¿Tú conoces a Michael Douglas? No. ¿Tú conoces a Michael Douglas? Mira si lo conozco. Mem? Estem a prop. Estem molt a prop. Jo, perdoneu, voldria enviar una forta abraçada a aquest senyor que t'ha intentat fer la broma i li ha sortit en sa cul, perquè el que volia fer ell era això. Era això. I s'atrapa i t'acaba fent així. Així tot la intenció era bona, ja te pots Saps què passa? Que no ha estat tan valent com tu i ell ho vaig mirant els ulls, me va fer així, dic, com tregui el salt. Però no va ser... Perquè te volia dir, puja aquí i trobaràs en Michael Douglas. Ara li faré sonant. O sigui, tu te n'has anat a demanar a tota la pobra gent de Valldemossa, que n'hi havia que no ho eren, de Valldemossa, aquest grup no ho eren, has anat a demanar per Michael Douglas. I tu trobes que això és la manera de triomfar i d'arribar a aconseguir un Michael Douglas? Però estic molt a prop, però super a prop, no? No fas més que dir que estic a prop i no en cap de veure la resolució. Mem, què més ve? Anem a continuar mirant i mira això. Però mira això, perquè mira això. Va. La gent dels bars. Michael Douglas ve per aquí? Ara no ho sé, Ve l'Ajuntament i demanen en Xisco Mulet, de l'Ajuntament. Ho sap tot. Gràcies. Ho sap tot. Gràcies. Hola. Vaig anar a l'Ajuntament. Hola. Molt bé. Hola, ja truco. És preciós. Hola, bon dia. Sí, vaig xerrar amb ells. No, bon dia. És vostre en Xisco? Sí, Jaume, Sí, què fas per aquí? Que vens a cantar? No me deixen que és el meu amic. A lo millor me contratarà. Perquè tenc una feina que fer. Tu te'n recordes del berenar que va haver aquí de Michael Douglas del 80 aniversari? Te'n recordes? Va organitzar vosaltres, no? Sí, aquestes festes passades. Escolta'm una cosa, tu tindries el seu contacte? Sí, jo tenc el contacte. Jo crec que, finalment, has aconseguit el contacte. Això és sorpresa. Sí. O sigui que, en tots nosaltres, Michael Douglas! No és Michael Douglas, aquí estic jo estudiant entre guió, vos lo dic, No hi ha ningú, tot sol estic, com un què. Que no hi ha ningú. Però, Jaume, tio, que això és en Paricio, que no ni s'hi sembla, i li du 50 anys, vull dir, menys si m'entens. Me dones l'oportunitat de continuar cercant? Sí, però no cantaràs avui tampoc, Avui no puc cantar? No, fins que no me duguis en Michael, aquí no canta ningú. Troc que t'hi has de ferrar més fort, perquè ara m'he endut una desil·lusió. T'hi has de ferrar més fort. No te desil·lusionis en jo i hem de tenir temps. I trust you. Vinga, molta sort. Va, gràcies. Moltes gràcies. Anglada no. Molt bé.